Diuen i conten que hi havia per així per la vostra comarca 3 rabosetes, la gran, la mitjana i la xicoteta. La xicoteta estava coixeta i diu el conte que un dia plovia molt i les 3 rabosetes s'amagaren en un tronc fofo. I la major, fofo, que no tenia res dins, i la major, ei, què passa? I per favor, és que no soc mestre a banda de contar contes, per l'amor de Déu. Això queda gravat, A veure, no, dona igual. Aclarim-vos, però no tireu a sopa de... I la raboseta coixeta, amics i amigues, anaven les altres. I la gran digué, per què no construïm una casa i vivim les 3 juntes? I la gran digué, jo sé pastar, jo sé obrar. La mitjana digué, jo sé pastar. I la xicoteta diu, pues jo puc dur l'aigua i les pedres del riu. I així va passar. Començaren a obrar Marc. La gran dirigia, la mitjana pastava i la menudeta portava aigua i pedres. I quan acaba la casa, la deshonra, la gran diu, jo no sé com muntaran la porta, però els xiquets no vos ho preguntaran. Vaig a provar el forrellat a veure si passa bé. Vinga, ara anirà un altre contemple més menut. Vaig a veure si passa el forrellat. Entra dins, passa el forrellat i diu, jo ja tinc casa, vosaltres ja s'apanyareu. I les altres 2 se quedaren tristes. Però la mitjana digui la xicoteta coixeta, no patisques, jo obraré, tu pastaràs i duràs pedra i aigua. I així no ho va fer. I quan ja s'imagineu que per això sou persones que escolteu contes, que la mitjana li feu la mateixa passar a la xicoteta. Van obrar la caseta, provar el forrellat, se queda dins i la menudeta es queda despagar. I en això que, quan va olorar que venia el llop, s'amagà en un femer, perquè com el femer fa mala olor, va dir, si passa el llop per ahí, no olorarà a la meva carneta. I efectivament passa el llop. Però com estava ja amagaeta, no li feu res. Quan es despertà l'endemà, com estava marejada, la raboseta coixeta caigué en un forat, es pegà un colp en el cap, en un peroler, el trencà, i era un tresor dels moriscos que els expulsaren d'ací, i estava ple de monedes. Buscar ajuntament, buscar un terreny on Déu mana, pagar tota la contribució, i l'obrer li feu una casa ni molt gran ni molt xicoteta, però com Déu d'Alà Buda mana, Déu en general. I així va ser com la xicoteta es queda dins. I així ve la meravella de meravelles. Aparegué el llop. Que si haguera sigut francès haguera fet. Sabeu que sabeu francès? Els que són més veterans. Com no era francès, era normal fer i arribar a la rabosa gran que tenia la casa i tocar pom, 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 obri, o que si no d'un petot et tombe la casa, un petot. I la rabosa de dins diu, no, pot parlar, és que com és un poquet, com li diuen al xicot? Com te diuen? Com? Però calleu, per favor, que no puc entendre el xicot. Víctor, és que en els contes llevant del nostre país digué això, un petot, i la rabosa digué, encara que te tires bufes, encara que te tires pets, no me la tombes en un mes, que tot l'aire del petot te s'escaparà pel foribolot. I el llop feu brum, l'aire pegant la paret i tombar, brum, pegant la paret i la tombar, la enderrocar. La rabosa gran s'escapà. A quina casa tocaria ara? A la mitjana. Obri, que ve llop! Obri la porta i diu, què et passa? Diu, que ve el llop darrere. Diu, t'ha obert la porta perquè m'has pillat en un mal moment, que me vares deixar fora quan tu te vares fer la casa, però bueno, hi ha que perdonar, hi ha que reestructurar-se. I arriba el llop. I en tots els contes pares i mares, iaies, n'hi ha així, iaios, digue el mateix. Obri la porta d'un petot de la tombe, Víctor,
Diu, d'un petot de la tomba i fa brrrr, brrrr. A la segona tomba, la Raboseta mitjana i la xicoteta s'escaparen, arribaren a la casa de la menuda, no els volgué obrir, però li va saber mal, va obrir i estaven allí tranquil·letes les Rabosetes, que no és porquets, que és diferent, i el llop arriba i fa obriu la casa o d'un petot vos la tombe. I la mitjaneta, que li agradava fer rodolins, encara que te tires bufets, encara que te tires pets, no me la tombaràs en un mes, que tot l'aire del petot te s'escaparà per el forigolot. Si fos altra comarca diria que tot l'aire que tens per ahí te s'escaparà pel fori. Si fora una altra, que tot l'aire que és tan fort te s'escaparà pel furó. És una paraula que tenim moltes. I el llop feu i no podia tombar-la. Però el llop, que havia llegit en un llibre el conte dels tres porquets, va veure que la manera d'entrar per la casa era per la xumenera. Però la Raboseta, xicoteta i coixeta, que també li agradava llegir, sabia que havien ficat un perol d'aigua bullint i quan el llop va caure, xum, el llop es quedà ofegat. Així no ho conta... Espera, no vaig a dir mentides. Així no ho conta Àngel Esnaikes, de Quatretonda, fa molts anys. El llop es quedà ofegat, cremat, i les tres Rabosetes se'l paparen per la nit, perquè, com sabeu, la majoria de xiquets i xiquetes, les Rabosetes són carnívores i es menjaren al llop. En cap conte dels que jo he llegit, i n'he llegit un grapat, passa això, però en este que està explicat i contat en la vostra comarca és únic i irrepetible. I la coixor de la Raboseta apareix com una cosa normal, no passa res. La Raboseta, coixeta.